10 medalles és el botí aconseguit pel Club Natació Terrassa a l'Open Internacional Catalunya de Natació disputat fins aquest diumenge a l'àrea olímpica. L'actuació col·lectiva de la delegació garenca ha permès assolir el cinquè lloc en la classificació per equips. En la darrera jornada, el Terrassa ha sumat 3 medalles més. En els 100 metres de braça masculins, els anfitrions han pujat per partida doble al podi. David Benítez s'ha penjat la plata just per davant d'Eric Rodelas. L'altra medalla de bronze l'ha aconseguit Ferran Siré en els 200 papallona. Dissabte l'equip agarenc ja s'havia penjat un or, el de Siré, en els 200 metres lliures i el bronze en el relleu del 4% lliures masculins, tot i que divendres va ser la jornada més exitosa amb 2 títols. Rodelas es va imposar en els 200 metres braça, mentre que Siré va vèncer els 400 lliures. Aquesta darrera victòria li va proporcionar el triomf en el 30è Memorial Jaume Cardellach i la millor puntuació per taula fina en la categoria masculina. Sí, molt content, la veritat, dels resultats, de les marques, de les sensacions. I bueno, això és la primera competició que hem fet a l'any, aquest 2022, i amb moltes ganes i amb moltes les piles carregades. La veritat és que molt bé. Després de Covid, que vaig tornar a dimarts, he fet, si no millor marca, el més a prop possible. He fet els mateixos temps que la Copa d'Espanya, o sigui que per mi ha estat un 10. Molt content, perquè era un campionat difícil, amb unes dates difícils, venim de vacances, hem tingut molta gent amb baixes, amb Covid, i ha sigut un campionat on les primeres figures no han estat perquè han estat confinades, però us haig de dir que el jovent, la Pedrera, el que ve darrere, ha empentat molt fort i ens ha ajudat a tenir un gran nivell del campionat. I és el 16è any consecutiu que la competició té lloc a Terrassa. Tot i la pandèmia, el club agarenc fa un balanç positiu. Molt content, sobretot per la reorganització i sobretot en aquests temps que estem amb la pandèmia, amb aquesta onada i demés, que veiem que ha fallat molta gent també, molts nedadors, però content perquè fins i tot han pogut organitzar i sense cap entrebanc. La millor puntuació femenina per taula fina ha estat per la nedadora del Sant Andreu, Lidón Muñoz. De fet, el seu equip, amb els 2.672,50 punts, s'ha proclamat campió de Catalunya per clubs, emportant-se el trofeu Ciutat de Terrassa. Mediterrani i Mataró l'han acompanyat al podi.